La ciutat comtal serà la capital del món equestre aquest i els dos propers anys. Serà gràcies al Barcelona Horse World, un conjunt de competicions i activitats que volen promocionar el món del cavall i acostar-lo a tota la ciutadania. Aquest projecte, promocionat per l'Ajuntament i pel Reial Club de Polo de Barcelona, generarà un impacte econòmic d'uns 124 milions d'euros i projectarà la ciutat un cop més arreu del món. Això no té preu, jo crec que això és molt important per la marca Barcelona. Això no ens enganyem, això genera riquesa, això genera projecció de la ciutat de futur, això exigeix que les altres feines de la ciutat les fem bé, això és evident, això exigeix no fer dèficit, totes aquestes coses, però evidentment això ens dona una imatge en el món molt important. El gran esdeveniment d'aquest 2013 coincidirà amb les festes de la Mercè. Serà el concurs de salts internacional més important del món, la Furucilla Fay Nations Cup Jumping Final. Lo que representa eso es fundamental para elevar o contribuir a elevar la imagen de nuestra ciudad, pero sobre todo para crear inversión y riqueza aquí en Barcelona. Insisto, en la ciudad, para nuestra gente, para nuestros conciudadanos. Barcelona Horse World arrenca aquest mateix cap de setmana amb el Barcelona Polo Clàssic Negrita Cup, el prestigiós torneig de polo que arriba a la seva 45a edició. Durant la resta de l'any es faran activitats culturals i lúdiques relacionades amb el món equestre, com cursos d'equinoteràpia, espectacles, concursos i festes populars.